Bona vesprada, estimat públic, veïns i veïnes d'Albalat, que amb la vostra presència ajudeu a donar reals al treball que estem duent a terme el cor de jubilats del nostre poble. Volem també saludar els membres de la Corporació Municipal que ens acompanyen també en este concert. Sigueu tots benvinguts i benvingudes a la vostra Casa de la Cultura. Anem a rebre la primavera de la millor manera que sabem fer-ho, amb música. Farem un concert dividit en dues parts. La primera, amb 5 cançons que no tenen una temàtica unificada, com són Adoro, La Paloma, Pa todo el año, Lisboa Antigua i Don Gil y Alcalá. A la segona part podem veure al cinema com el fil conductor que ens unirà les 7 cançons que interpretarem: Amado mío, Siboney, Moon River, Yo te diré, El mago de Oz, Recuérdame i Amapola. Encara que algunes cançons formen part o han sigut inspiració d'un cinema no tan taquiller com altres, no han passat desapercebudes per al gran públic i han pogut perdurar al llarg dels temps i sentir-les tan fresques com el primer dia que es van interpretar. Res més que afegir, només reiterar i agrair de nou la vostra presència, la del públic, raó fonamental i essencial del nostre treball de cada dia. I ara comencem donant la nostra benvinguda al nostre estimat director, Santiago Durà i Mascarell, que avui precisament fa 2 anys començar amb nosaltres aquest cor, després de la pandèmia del Covid. Amb un fort aplaudiment, Santiago Durà i Mascarell. Bé, en primer lloc cantarem Adoro, de 1965, un bolero de Armando Manzanero. El cantautor Armando va escriure aquesta cançó inspirant-se en el vals peruà. Tot i que són moltes les versions d'Adoro, sens dubte, la interpretació de Bronco va ser la que va portar a la popularitat i que va prendre més còpies d'aquesta versió. Avui escoltarem una versió per al nostre cor.
La Paloma, habanera de Sebastián Iradier. La Paloma és una cançó composta i escrita pel compositor espanyol Sebastián Iradier cap a l'any 1863. Iradier es trobava de viatge a Cuba on va compondre la cançó de ritme d'habanera. L'habanera és un gènere musical originat a Cuba en la primera meitat del segle XIX.
a todo el año, de 1962. Bolero ranchera de José Alfredo Jiménez. La cançó Pa todo el año del icònic cantautor mexicà José Alfredo Jiménez és una expressió profunda de desamor i melancolia, elements recurrents en el gènere ranchero al qual pertany l'artista. La lletra reflecteix el sofriment d'un cor trencat que busca consol en l'alcohol. Esperem que la cançó no sols parla de tristesa per un amor perdut, sinó també de la resignació i la decisió de submergir-se en aquest dolor sense poder-lo ocultar. Tot arreglat.
Lisboa Antigua, de 1937. És una cançó nostàlgica que reflexiona sobre l'encant i la bellesa de Lisboa en el passat i lamenta els seus temps de canvi. Les lletres descriuen a Lisboa com una ciutat antiga i encantadora, que una vegada va ser bella en els seus somriures i elegant avidament. Don Gil de Alcalá. Don Gil de Alcalá és una òpera còmica en 3 actes a música del compositor valencià Manuel Penella Moreno i llibret en espanyol del mateix compositor. Es considera que està a mig camí entre l'òpera i la sarsuela. L'autor la considerava una òpera de cambra. Es va estrenar el 27 d'octubre de 1932 al Teatre Novetats de Barcelona. D'esta òpera anem a interpretar l'habanera que comença amb la famosa frase «Todas las mañanitas vuelve la aurora».
I ara passem a la segona part, la que serà del cinema. Començarem amb Amado Mío, Bolero de Alan Roberts i Doris Fisher. Amado Mío és una cançó escrita per Doris Fisher i Alan Roberts, que es va fer famosa en incloure-la en la mítica pel·lícula Hilda. En el film, la peça és presentada per Rita Hayworth, si bé el playback, ja que la veu corresponia a Anita Ellis.
Siboney, Danzón Rumba d'Ernesto Lacona. El Siboney era un poble que estava entre els ocupants orígenes de les Antilles de la Mar Carib. La cançó va ser composta en desembre de 1919 i publicada el 1928. Entre els primers intèrprets estan Rita Montaner i Vicente Morín. Estos la canten junts el 29 de setembre de 1927 en l'antic Teatre Regina de l'Havana. L'autor es va inspirar en compondre este bolero en la naturalesa cubana, les flors, les aus i el paisatge, específicament de la localitat anònima situada en la costa de Santiago de Cuba. Escoltarem la versió que ens oferirà el cor i guitarres dels jubilats.
Moon River, de 1961. Moon River, la cançó que va enamorar a diverses generacions, que va obtindre l'Oscar a la millor cançó, que la pel·lícula és interpretada per Audrey Hepburn i Julia Perpart, així com l'Oscar a la millor banda sonora original. Una verdadera obra d'art. Jo te diré, de 1946, bolero, lletra de Llobet i música de Halfpen. Jo te diré és una habanera de 1945 amb lletra d'Enrique Llobet i música de Jorge Halfpen, composta per a la pel·lícula Els últims de Filipines, d'Antonio Román. La pel·lícula va tindre un èxit notable, contribuint a popularitzar aquesta cançó que va interpretar Nani Fernández, una actriu madrilenya que també va intervindre en La Lola se va a los puertos. Es dona la circumstància que Nani només posava la figura en què interpretava la cançó en la pel·lícula en playback, ja que la veu era de Maria Teresa Valcárcel, una cantant de l'època
bastant popular. De Jo te diré s'han fet moltes versions i s'ha de dir que és una cançó que va néixer habanera però s'ha versionat també com a bolero. Seguim en les pel·lícules. El Mago de Oz, balada, lletra de Jeep Harburg i música de Harold Arlen. En castellà vol dir sobre l'arco iris i en valencià seria sobre l'arc de Sant Martí. És una balada escrita per a la pel·lícula El Mago de Oz, de 1939, guanyadora del Premi Òscar a la millor cançó original. L'autor de la música va ser Harold Arlen i el de la lletra va ser Jeep Harburg.
Recuérdame, balada de Héctor Rivera del 2017. La pel·lícula Coco es va estrenar el 2017. Guanyadora a l'Oscar, retrata una de les tradicions més emblemàtiques de Mèxic, el Dia de Morts. La seva increïble història va provocar que la seva estrena fora un èxit i va fer que més d'una plorara a les sales del cinema, amb l'emblemàtica cançó Recuérdame.
Bé, i per acabar el concert, Amapola, cançó criolla de José María Lacalle. És una serenata clàssica que expressa un amor profund i apassionat a través de la metàfora d'una flor. La lletra de la cançó compara a l'estimada amb una rosella, amapola, una flor coneguda pel seu color roig intens i la seva bellesa efímera. La repetició del nom amapola al llarg de la cançó enfatitza l'admiració i el desig del cantant pel seu amor. Va ser part de la banda sonora de la pel·lícula Érase una vez Amèrica. I amb aquesta cançó donarem per acabat el nostre concert, que esperem que els agrade amb el gust que tots els components del cor hem posat, així com les guitarres i, com no, el nostre bon director.
Amén.